Avui som al barri de la Sagrera de Barcelona, en concret a la Nau Bòstic, un equipament cultural que celebra 10 anys i que acull una quinzena de col·lectius i artistes. D'alguns d'ells us n'hem parlat, com per exemple el fotògraf Joan Linux o la productora d'art B. Murals. Avui, però, coneixerem una mica més aquest espai. Ens hi acompanyeu? Mira, és un equipament molt singular, no? Hi ha una mica és una mica el reflex de l'activitat d'un barri. Hi ha des de grups de música, activitats amb nens petits, hi ha art urbà. Durant la pandèmia, sobretot, vam veure que un espai com aquest era necessari, sobretot per tenir espais on desenvolupar activitats. Doncs ens ho ensenyes? Fem una visita? Vinga. Vam visitar les 3 plantes de la Nau Bòstic, on trobem diverses sales per fer exposicions, tallers i reunions. Un cop al tercer pis vam visitar el taller del fotògraf Joan Linux, que ens va ensenyar autèntiques joies de la fotografia. I per acabar, la nostra última parada era amb la productora d'art B. Murals, amb seu a la Nau Bòstic. I ara ens trobem amb l'Anna, que ens explicarà com us sumeu vosaltres a aquesta celebració dels 10 anys. Explica'ns. Doncs inaugurarem la nova fatxada, que després de 6 anys amb Emilian Chalí tenim finalment el nou artista que vam convidar, que és Emilio Cerezo, un artista de Múrcia, que pintarà tota la fatxada amb un estil abstracte, molt colorit, molt vistós, molt potent, i estem supercontentes perquè és un dels noms contemporanis actuals d'ara que portarem a Barcelona exactament per pintar aquesta part més alta de la Bòstic. Ja ho sabeu, el 15 de novembre i cada dia podeu venir a conèixer la Nau Bòstic. Fins la propera!